El dispositiu electoral que es posarà en marxa i diumenge serà molt similar al d'altres anys i hi haurà molts pocs canvis. En total estan cridats a les urnes 153.125 electors, 625 dels quals podran votar per primera vegada. Alguns hauran de canviar de col·legi electoral, com persones de Campalet que fins ara havien votat a la biblioteca del districte 3 i que ara ho hauran de fer al centre cívic Alcalde Morera. D'altres estrenaran un nou col·legi electoral que s'assuma als 45 que hi havia fins ara. Aquesta nova escola és l'escola de la Nova Electra, on aniran a votar algunes persones que o bé votaven a la Roda o bé votaven a l'investigador Blanchard. Aquests canvis responen a que hi havia un excés de densitat de votants en aquests dos col·legis i en canvi ara doncs, podran anar a aquesta nova escola, que a més és una escola nova i que és molt a prop del domicili d'aquestes persones. Un miler de persones formaran el dispositiu electoral, el gruix del qual són membres de les 238 meses i representants de l'administració, que ho han de tenir tot a punt perquè els col·legis puguin obrir diumenge puntuals a les 9 del matí. A les 8 es tancaran les portes i es procedirà l'escrutini. Aquest cop, la transmissió de dades no es farà amb aparells PDA, sinó per via telefònica. Aquest any hi ha 9 candidatures, 100 menys que el 2012, per la qual cosa s'espera que el recull de dades sigui més ràpid i cap a quarts de 10 puguem saber la composició del nou Parlament.